El convent del Carme guarda un tresor inestimable que només espera ser conegut i explicat. A partir del Renaixement s'hi va construir un nou claustre, un campanar i una façana retaule extraordinària. Ens trobem a l'antic dormitori de monjos del convent gòtic del Carme. Imagineu-vos que el convent és un pastís. Si el tallàrem, trobaríem a la part inferior el nivell islàmic de la ciutat de Valencia. Després trobaríem totes les dependències del convent gòtic. A poc, aquest s'amplià i es va convertir en una de les institucions culturals més importants de la València del segle XXI.